Ei, hola. Avui no he vingut aquí per jugar, sinó per parlar de matemàtiques. No, no utilitzarem fórmules matemàtiques per comentar l'últim partit del Barça. Val més deixar-ho estar. Del que parlarem és d'àrees, com aquesta. I de volums. Com aquest. Sabeu com es fa per calcular l'àrea d'un camp de futbol? Sabeu calcular quants pisos com el vostre es podrien construir en l'espai d'un terreny de joc? I els volums? Sabeu calcular quin volum té la pilota? I sabríeu relacionar les unitats de volum amb les de capacitat? Per exemple, sabeu quants litres d'aire hi ha a l'interior de la pilota? Si m'acompanyeu durant uns minuts, sabreu fer tot això i molt més. El terreny de joc, aquest rectangle de gespa on sóc ara, és una superfície plana. Està determinat únicament per dues dimensions. La llargada, que ens la indica aquesta línia, i l'amplada, que ens la marca aquesta altra. L'àrea o superfície del terreny de joc és l'espai que queda dins les línies que marquen els límits. L'espai que ocupa una figura plana és la seva àrea o superfície. Si volem calcular l'espai que ocupa l'edifici, no en tindrem prou amb conèixer la seva llargada i la seva amplada. Necessitarem comptar amb la seva alçada. L'espai que ocupa un objecte és el volum. Per mesurar-lo, a més de la llargada i l'amplada, hem de comptar amb l'alçada. Queda clar, oi? L'espai que ocupa un objecte, com la pilota o com jo mateix, és el seu volum. A la vida diària utilitzem constantment expressions que ens ajuden a entendre les dimensions de grans superfícies. Sovint utilitzem els camps de futbol per explicar com és de gran una superfície. Si ens diuen que la desforestació de les zones tropicals és cada any d'uns 160.000 quilòmetres quadrats, potser no ho entendrem tan bé com si ens diuen que equival a més de 5 vegades la superfície de tot Catalunya. O encara més clar, si ens diuen que cada 3 segons desapareix al món una àrea de vegetació tropical equivalent a 4 camps de futbol. Impressionant, oi? Però clar, si és cert que mesurar les coses a base de Catalunyes o de camps de futbol és pràctic en determinats moments, no ho és a l'hora de fer mesures exactes. D'entrada, perquè un camp de futbol reglamentari pot fer de 45 a 90 metres d'amplada i de 90 a 120 de llargada. Això vol dir que quan diem 3 camps de futbol, algú que imagina un camp petit imaginarà menys superfície que algú que imagina un camp dels més grans. Per això, com ja vam explicar en els programes on parlàvem dels pesos i les mesures de longitud, s'han establert unes mesures estàndards internacionals per mesurar els volums i les superfícies. La unitat de superfície del sistema internacional és el metre quadrat. És la superfície que conté un quadrat d'un metre per un metre i es representa amb la lletra M i el número 2 col·locat a la dreta i més amunt que la lletra. Igual que passa amb el metre quadrat té múltiples i divisors. És a dir, unitats proporcionals que serveixen per mesurar coses molt més petites o molt més grans d'un metre quadrat. Però, si com ja recordareu en el cas de les unitats de longitud, cada unitat conté 10 vegades la unitat inferior, per exemple, un metre conté 10 decímetres,
En el cas de les unitats de superfície, cada unitat conté 100 vegades la unitat inferior. Per exemple, un metre quadrat conté 100 decímetres quadrats. Com és això? Un metre quadrat és, com hem dit, la superfície que ocupa un quadrat d'un metre de costat. En dividir cada costat d'aquest quadrat en 10 parts iguals, el quadrat ens queda dividit en 100 quadrats més petits d'un decímetre de costat, és a dir, cada un d'ells amb una àrea d'un decímetre quadrat. En definitiva, dins un quadrat d'un metre quadrat hi caben 100 quadrats d'un decímetre quadrat. El mateix passa amb els decímetres i els centímetres. Un decímetre quadrat conté 100 centímetres quadrats. Si volem saber quants mil·límetres quadrats caben dins d'un metre quadrat, haurem de multiplicar 1.000 per 1.000, igual a 1 milió de mil·límetres quadrats. Les unitats de superfície ordenades de gran a petita són el quilòmetre quadrat, l'hectòmetre quadrat, el decàmetre quadrat, el metre quadrat, el decímetre quadrat, el centímetre quadrat i el mil·límetre quadrat. Un decàmetre quadrat és la superfície d'un quadrat d'un decàmetre de costat i equival a 100 metres quadrats. Un hectòmetre quadrat és la superfície d'un quadrat d'un hectòmetre de costat i conté 10.000 metres quadrats. Un quilòmetre quadrat és la superfície d'un quadrat d'un quilòmetre de costat i equival a 1 milió de metres quadrats. Seguint la mateixa lògica, un decímetre quadrat és una centèsima part de metre quadrat. Un centímetre quadrat, una deumil·lèsima part de metre quadrat. I un mil·límetre quadrat, una milionèsima part de metre quadrat. Segur que us heu fixat que quan es parlen de superfícies forestals no es mesuren ni en metres, ni en decàmetres, ni en hectòmetres, ni en quilòmetres quadrats, sinó en hectàrees. Per què? Per mesurar extensions de terreny, normalment s'utilitzen les unitats agrícoles de mesura. Són equivalents a les del sistema mètric internacional, però tenen nom diferent. Una hectàrea és l'àrea que correspon a la superfície d'un quadrat de 100 metres de costat, és a dir, un hectòmetre quadrat. Una hectàrea equival a 100 àrees. Per tant, una àrea és una superfície de 10 per 10 metres, o sigui, un decàmetre quadrat. Per tant, segons la nomenclatura agrícola de les unitats de mesura de superfícies, un metre quadrat equival a una centiària. Ara ja sabem mesurar en hectàrees, en quilòmetres quadrats, en metres quadrats o en camps de futbol. Però amb això només podem mesurar superfícies planes o terrenys. Amb quines unitats hem de mesurar els volums? I com mesurarem la quantitat de líquid que hi ha dins d'un recipient? En litres? En piscines? En porrons? L'unitat de volum del sistema internacional és el metre cúbic. És el volum que conté un cub d'un metre d'aresta, és a dir, un cub que fa un metre d'amplada per un de llargada i per un d'alçada. Si les unitats de longitud, com el metre, el decímetre, contenen 10 vegades la unitat més petita que la segueix, i les unitats de superfície, com el metre quadrat, el decímetre quadrat, en contenen 100, quants decímetres cúbics hi caben dins d'un metre cúbic? En un cub d'un metre cúbic hi caben 1.000 cubs d'un decímetre cúbic. 10 per 10 per 10 igual a 1.000. Per tant, un decàmetre cúbic equival a 1.000 metres cúbics. Un hectòmetre cúbic a 1.000 decàmetres cúbics, és a dir, a 1 milió de metres cúbics. I un quilòmetre cúbic a 1.000 milions de metres cúbics. Igualment, els submúltiples són cada cop 1.000 vegades més petits que l'unitat anterior. Un metre cúbic inclou 1.000 decímetres cúbics, o el que és el mateix, 1 milió de centímetres cúbics o 1.000 milions de mil·límetres cúbics.
Des de molt antic, l'home ha mesurat els volums, però sobretot ha mesurat capacitats. És a dir, el que li ha interessat és conèixer la quantitat de matèria que hi ha dins un recipient. Per això utilitzem els litres, o com en el cas d'aquesta llauna, els centilitres. A què equival això? Per mesurar l'espai que ocupen líquids i gasos, sovint s'utilitzen les anomenades unitats de capacitat. La més utilitzada és el litre, que és la capacitat que té un cub d'un decímetre d'aresta, és a dir, d'un decímetre cúbic. És a dir, el volum de líquid que cap en un cub de 10 per 10 per 10 centímetres. També s'utilitzen el centilitre i el mil·lilitre, que divideixen el litre en 100 i 1.000 parts respectivament. Un mil·lilitre equival, doncs, a un centímetre cúbic. I això vol dir que un mil·lilitre és el volum que ocupa un cub d'un centímetre d'aresta. Per calcular l'àrea d'una superfície quadrada o rectangular, com una porteria o un camp de futbol, hem de multiplicar la llargada, que en el cas del rectangle anomenem base, per l'amplada, que anomenem altura. El resultat s'expressa en unitats de superfície. Cal no confondre l'àrea d'una figura plana amb el seu perímetre. L'àrea és l'extensió que ocupa, mentre que el perímetre és la longitud del seu contorn, el seu límit. Per calcular el perímetre d'un rectangle, sumem la longitud de cada un dels seus quatre costats. El perímetre s'expressa en unitats de longitud, com per exemple el metre. Amb el perímetre, per exemple, puc saber quants metres de línia blanca he de pintar el camp. Bé, de fet, hi hauria d'afegir el perímetre de les àrees, la línia del mig del camp i la longitud de la circumferència del mig del camp. Però com es calcula la longitud d'una circumferència si no té costats? Un cercle és la superfície plana delimitada per una circumferència. La circumferència és una línia corba, tancada i plana, formada per punts situats tots a la mateixa distància del centre. Una circumferència, doncs, no té costats, però té radi i diàmetre. El radi és la recta que uneix el centre amb qualsevol dels punts que delimiten la circumferència, i el diàmetre, la recta que uneix dos punts de la circumferència passant pel centre. Per tant, és el doble de llarga que el radi. Els matemàtics de l'antiga Grècia van adonar-se que al dividir el valor de la longitud d'una circumferència pel seu diàmetre, el resultat és sempre un nombre, el que van denominar pi, que té un valor aproximat de 3,14. Per tant, si volem conèixer la longitud d'una circumferència, multiplicarem el seu diàmetre pel nombre pi, o el que és el mateix, dos vegades el radi per pi. Ja hem vist que amb una fórmula senzilla puc saber l'àrea i el perímetre d'un polígon, com ara el terreny de joc, que és un polígon de quatre costats. Amb altres fórmules podria saber l'àrea d'altres polígons amb més costats, com el pentàgon, que té cinc costats, l'hexàgon, que en té sis, i en general qualsevol figura regular tancada amb un nombre finit de costats. Fins i tot puc saber l'àrea i la longitud d'una circumferència. És a dir, que amb pocs càlculs puc saber quants metres de línia hauré de pintar. Fins aquí tot correcte. Però el que ara no sé és si tindré prou pintura. Com puc saber quanta pintura tinc aquí? Per calcular el volum d'un ortoedre, multipliquem l'alçada, l'amplada i la llargada o fondària de l'objecte. El resultat s'expressa en metres cúbics, centímetres cúbics, per calcular el volum d'un prisma o d'un cilindre, hem de multiplicar l'àrea de la seva base per l'altura. En el cas de les piràmides i els cons, el seu volum és igual a un terç del producte de l'àrea de la base per l'altura. El volum d'una esfera, com ara una pilota de futbol,
és igual a 4 terços de pi pel radi elevat al cub. I què passa quan volem mesurar el volum d'un objecte o d'un cos que no té una forma geomètrica? Com per exemple, jo mateix. Veniu. Aquesta piscina és plena fins dalt. Si jo hi entro, hauré d'ocupar un espai que fins ara ocupa l'aigua. Si mesuro els litres d'aigua que sobreixiran de la piscina quan jo hi entri, sabré exactament quin és el volum, en litres, del meu cos. Podem saber el volum d'un objecte irregular calculant la diferència de líquid que hi ha en un recipient quan conté aquest objecte i quan no el conté. Després de tot això que hem repassat avui, em sembla que a partir d'ara miraré els camps de futbol i les llaunes amb 33 centilitres de refresc d'una altra manera. Ens veiem al proper programa. L'espai que ocupa una figura plana és la seva àrea o superfície. L'espai que ocupa un objecte és el volum, que, a més de llargada i amplada, té alçada. La unitat de superfície del sistema internacional és el metre quadrat. És la superfície que conté un quadrat d'un metre per un metre i es representa amb la lletra M i el número 2 col·locat a la dreta i més amunt i més petit que la lletra. Un decàmetre quadrat és la superfície que conté un quadrat de 10 metres per 10 metres i equival a 100 metres quadrats. Un hectòmetre quadrat equival a un quadrat de 100 metres per 100 metres, és a dir, 10.000 metres quadrats. Un quilòmetre quadrat equival a un quadrat de 1.000 metres per 1.000 metres, o sigui, 1 milió de metres quadrats. Pel que fa a les unitats fraccionàries, un decímetre quadrat és una centèsima part de metre quadrat. Un centímetre quadrat, una deumil·lèsima part de metre quadrat. I un mil·límetre quadrat, una milionèsima part de metre quadrat. Per mesurar extensions de terreny, normalment es fan servir les unitats agrícoles de mesura. Són equivalents a les del sistema mètric internacional, però tenen nom diferent. Una hectàrea és l'àrea que correspon a la superfície d'un quadrat de 100 metres de costat, és a dir, un hectòmetre quadrat. La unitat de volum del sistema internacional és el metre cúbic. És el volum que conté un cub d'un metre d'aresta i es representa amb la lletra M i el número 3 col·locat a la dreta i més amunt i més petit que la lletra. Un decàmetre cúbic equival a 1.000 metres cúbics. Un hectòmetre cúbic a 1.000 decàmetres cúbics, és a dir, a 1 milió de metres cúbics. I un quilòmetre cúbic a 1.000 milions de metres cúbics. Igualment, cada submúltiple és 1.000 cops més petit que l'anterior. Un metre cúbic inclou 1.000 decímetres cúbics, 1 milió de centímetres cúbics i 1.000 milions de mil·límetres cúbics. Per mesurar l'espai que ocupen líquids i gasos, sovint fem servir unitats de capacitat. La més usada és el litre, que equival al decímetre cúbic. També s'utilitzen el centilitre i el mil·lilitre, que divideixen el litre en 100 i 1.000 parts, respectivament. Un mil·lilitre equival, doncs, a un centímetre cúbic. En el cas del rectangle, per calcular-ne el valor de l'àrea, multipliquem la llargada per l'amplada i expressem el resultat en unitats de superfície. Si en lloc de multiplicar, sumem el valor dels quatre costats, obtenim el perímetre del rectangle, que expressem en unitats de longitud. Un cercle és la superfície plana delimitada per una circumferència. La circumferència és una línia corba, tancada i plana, formada per punts situats tots a la mateixa distància del centre. Una circumferència, doncs, no té costats, però té radi i diàmetre. El radi és la recta que uneix el centre amb qualsevol dels punts que delimiten la circumferència
i el diàmetre, la recta coneix dos punts de la circumferència passant pel centre. Per tant, és el doble de llarga que el radi. Si volem saber la longitud d'una circumferència, multiplicarem 2 per pi i pel radi. Per calcular el volum d'un ortoedre, multipliquem llargada per amplada i per alçada i ho expressem en metres cúbics, centímetres cúbics. Si volem calcular el volum d'un objecte cilíndric, multiplicarem el valor de l'àrea de la base pel de l'alçada. En el cas dels cons i les piràmides, per calcular-ne el volum, també multiplicarem l'àrea de la base per l'altura, però dividirem el resultat entre 3. I el volum d'una esfera és igual a 4 terços de pi pel radi elevat al cub. Podem saber el volum d'un objecte irregular col·locant-lo dins d'un recipient que contingui un líquid i calculant la diferència de nivell a què arriba el líquid quan conté l'objecte i quan no el conté.